Molt bon dia. Des de l'adjudicació de les 29 residències, de les quals només es construïssin 22 i que se posen en funcionament, doncs, quan a vostès li ven bé, no quan tocava, mentre que la conselleria mirava a un altre costat, quines eren les persones de contacte en la Conselleria de Benestar Social, per quines vies contactaven i com era vostè, com a accionariat, informat d'aquests contactes. Malgrat a que vostès tenien que acreditar la disponibilitat de terrenys, tant en el preu de condicions com posteriorment en el procés d'adjudicació, la veritat és que la majoria de construccions es van fer en base a que els ajuntaments cedien terrenys. En quantes residències van vostès obtindre terrenys cedits pels ajuntaments? Feia vostè mateix les gestions amb els alcaldes i, si no era vostè, a qui li encarregava aquesta tasca? I concretament voldria preguntar-li quines van ser les gestions i davant de qui per aconseguir que a vostè li s'autoritzaren la residència del Puig. Residència que en el mapa gerontològic inicial solament constava una, que vostès no... La residència del Puig. Aquesta residència en el Puig, en el mapa gerontològic inicial, solament constava una residència i no era vostès l'empresa que se li adjudicava, era concretament la Saleta. No obstant, vostès van construir aquesta residència i crec que ho feren mitjançant un DIC. M'agradaria que me corroborara això i també si recorda si en aquell moment que vostès li concedissin els terrenys del Puig en demanial estava el senyor Blasco de conseller de territori. Vostè que se dedica a la construcció en aquell moment sabrà quant hauria costat a preu públic els milers de metres quadrats que se necessitaven per a fer eixa residència i m'agradaria que ens orientara. I també qui va pagar la carretera i la rotonda d'accés a la seva residència. Si foren vostès o va ser la conselleria. I si alguna de les seues empreses doncs va adquirir terrenys per la zona. Quan vostès, per altra banda, quan vostès són beneficiats per la sentència 400/2007, vostès solament tenien en funcionament 2 residències i les altres 20 doncs, en aquest moment eren solament paper. Se van beneficiar de l'increment de preu en totes les seues places? Pensava vostè que això va ser un bon negoci? Diria vostè que això va poder ser un perjuí per als interessos de la Generalitat Valenciana? Què va suposar per a vostès el reequilibri econòmic reconegut el 27 de març del 2007 quan Alicia de Miguel era la consellera? I per últim, el senyor Enric Ortiz, quan va estar en aquesta comissió, va reconèixer a si mateixa que amb la seva gestió havia finançat il·legalment el Partit Popular. Vostè ve així a reconèixer que va participar de dita gestió? Vostè va avui a reconèixer que tenia informació privilegiada i que inclús Camps li va demanar en sa casa que vendiera en premsa que vostè deixava l'empresa perquè li injectaren pasta, perquè així a la seva empresa li podien injectar pasta, perquè a Nova Aire, i perdonen per l'audiència, que li dieran por culo. Per això no volia vostè anar-se'n de l'empresa. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyor Cotino. Gràcies. Empezamos por la primera. Personas de contacto, no lo sé. No sé qué empresas... Yo no sé si ustedes conocían el volumen y el tamaño del grupo Sedesa, que trabajábamos en 32 países con 17.000 empleados. Por lo tanto, como comprenderá, esto aparte de ser mi comunidad y mi ciudad de residencia, estaba más bien poco aquí. Por lo tanto, personas de contacto para un proyecto de estas características, no sé quién de mi grupo empresarial lo haría. Me imagino que en una comisión ejecutiva de Gerocentros, pero ya hay los de Gerocentros que fueran a la consellería, no lo sé. El tema de suelos, gestiones y encargos, ni idea. No sé ni quién lo hizo, ni cómo se hizo, ni de qué forma se hizo, porque nunca me he preocupado yo de la gestión directamente de unos proyectos de estas características. El tema del Puig. Yo no sé si en el Puig hay una, dos o tres residencias, no tengo ni idea. Nunca he tenido suelos en el Puig. Y si estaba el señor Blasco o no cuando se hizo la adjudicación de esa residencia, tampoco lo sé, lo desconozco.
El negocio de Gerocentros. Pues mire, le voy a explicar el negocio de Gerocentros para nosotros. Nosotros confiamos mucho en los negocios de concesiones, pero justamente el negocio geriátrico, a nosotros, que nos costó aproximadamente sobre 18 millones de euros de inversión, lo vendimos en el año 2016. Nuestro negocio fue perder 12 millones de euros en el negocio geriátrico. Ese fue el negocio que nosotros, Sedesa, hizo en ese momento en el negocio geriátrico. El tema del reequilibrio económico, si estando la consellera de Miguel, pues no lo sé. Yo me imagino que la ley, las concesiones y la norma y los pliegos de condiciones hablarán del reequilibrio económico, de la subida del IPC y de todo lo que corresponda a cualquier tema de la Administración. Y con referencia al señor Camps, no sé a qué se está refiriendo. Por lo tanto, es que no lo sé. Entonces, si no me lo aclara más, no puedo darle más explicaciones. Vale. Doncs vostè serà coneixedor de que hi ha diverses converses, comencen en el cas Brugal, i si vol després les puc enumerar una a una i me va responent al voltant d'aquestes converses, perquè per a nosaltres seria molt interessant conèixer pues què opina sobre elles. De la financiació del Partit Popular, nosaltres estem en un juicio inmersos que saldrà quan corresponda, ja no s'han de fecha. Y por lo tanto ahí se dará una conclusión de la situación. Nosotros nunca hemos financiado al Partido Popular ni a ningún otro partido que en este momento esté funcionando y no funcionando nunca. De todo el que le he preguntado abans, me queda claro que vostè no sabía res. No sabía res de que els terrenys li sortien en quasi, les 22 residències li sortien a vostès quasi de baix. De quant podria costar, vostè que era constructor, un sol en el Puig, per exemple, ni sap si tan sols el pagaren. De que vostès no complien els terminis. Vostè ho dona ara com, a lo millor no complien els terminis. No, vostès no complien els terminis i vostè d'això tampoc sabia res. I de que l'administració pública a vostès li era procliu en cada pas que vostès donaven. I mire, i me diu vostè que se'n recorda de la felicitació d'una alcaldessa perquè construïen bé. La veritat és que, com a mínim, diuen vostè que jo m'estranye. I m'estranye perquè vostè diu que no sap res, tampoc coneixerà vostè el senyor Arturo Alario, per a qui treballava, o Enrique Ortiz, que sí que han reconegut així haver estat en contacte amb vostè a banda de tot el que ja s'ha publicat. I respecte a les converses que vostè diu desconeixer, doncs li llegiré textualment un extracte d'alguna, perquè la veritat és que en són moltes i la majoria molt desagradables, sobretot quan parlem de gent major. Gerocentros és l'empresa que comparten Enrique Ortiz i el sobrino de Juan Cotino. Explica Vicente Cotino que la noche anterior estuve con mi tío y Paco, en referencia al presidente de la Generalitat, Francisco Camps, reunidos en casa de mi padre. Vicente Cotino, me pidieron que yo me saliera porque era la única forma de hacer un chute a esta compañía es que yo me vaya y que lo vendamos públicamente. Entonces, a partir de ahí, mi tío ya tiene la llave abierta para inyectar a Gerocentros del Mediterráneo, que es a la que quiere ayudar, no a las demás. Está montado todo esto para ayudar a Gerocentros y no a las demás. ¿Usted eso conocía? Y también, respecte al pas per la conselleria de son tío, el que vostè nomena, doncs nosaltres que podríem avaluar-lo pues, com a poc de molt fructífera per a les societats del clan. El grup Sàvia va passar d'ingressar per places subvencionades del Consell de 11,2 milions d'euros en 2006 a 40,5 milions d'euros en 2009, quan son tio se'n va anar de la conselleria. Vostè mateix va expressar eixe malestar amb una frase doncs, molt esclarecedora. De fet, vostè va dir de puta pena, macho. Per això, jo de veritat li pregunto a vostè, no coneixia vostè les gestions directes d'Arturo Alario amb la Conselleria de Benestar Social? No coneixia vostè la gestió d'Enrique Ortiz en una empresa de la qual vostè era soci i podia estar financiant il·legalment al Partit Popular com així s'ha reconegut? De veres, vostè vol que jo avui me crega que pot passar de 11,2 milions d'euros a 40,5 i que això és un mal negoci? Mire,
¿No serà que vostè ven al final per les converses que jo li he detallat i que tingueren lloc en cara de son pare i per això realment vostès abandonen l'empresa? Moltíssimes gràcies. Con referencia a las conversaciones, no tengo nada que decir. Están ahí, están juzgadas y se dictaminará lo que tenga que dictaminarse y a partir de ahí ya no puedo decir nada más de ellas.